Tenim gent que està doncs, en situació d'exili, en situació de pèrdua de la seva llibertat. Fa molts anys, a més, estan en aquesta situació per uns motius que no haurien de ser. No estaríem parlant d'amnistia si no s'hagués donat aquesta situació de repressió, de carència de democràcia. Amnistia s'ha de signar i aquestes persones han de tornar a recuperar la seva llibertat i la seva vida amb normalitat.